El Vallès Oriental té 851 quilòmetres quadrats i 285.129 habitants. És una comarca plural que combina plana i muntanya, ciutats i masos, nous vigors i velles tradicions. Els castells i les parròquies del Moianès, que pertany al Vallès Oriental, són el reflex d'un territori amarat de tradició històrica i d'un paisatge natural de gran bellesa. Des de principis de segle, a Castellterçol hi conviuen la tradició amb el turisme i l'estiueig. En dona testimoni la Casa Museu de Prat de la Riba. Aquests paratges, que van inspirar el 1901 els Sots Feréstecs, de Raimon Casellas, han estat tradicionalment centres de recolliment, com el priorat benedictí de Sant Miquel del Fai. El Congost, que sobrepassa entre els cingles de Bertí i el Montseny, ha vist convertir les poblacions per on passa en importants llocs d'estiueig amb cases modernistes. El massís del Montseny, entre el Vallès Oriental, Osona i la Selva, conserva una vegetació no gaire malmesa. Des del segle XIX ha estat, i és, un centre d'excursionisme, d'estiueig i de turisme, i també centre d'interès d'artistes i literats. El seu paisatge singular va fer dir a mossèn Pere Ribot. A mesura que es va de l'espectacle, copso l'escalf de vida en cada llar. Soc lluny de mar, i aquí respiro llum, color i miracle. Aquest mateix paisatge el va immortalitzar Guerau de Liost amb el nom de la muntanya d'ametistes. Enllà del Prat, l'ermita que presideix la vall tremola de petita quan del migrat batall, en el cloquer mesquí, ressona el primer toc un núvol de setí com un insecte groc. A la vall de la Tordera, Sant Celoni barreja el passat del mercat documentat ja a l'edat mitjana i del pont gòtic o de l'església parroquial, amb esgrafiats a la façana, amb la indústria moderna i les urbanitzacions de segona residència i estiueig. La història i la geografia han agermanat les poblacions que han anat creixent al llarg de l'eix viari.
Granollers, la capital de la comarca, ha sabut mantenir el pes que ja tenia a l'edat mitjana. Els edificis més característics són la Porxada, llotja de gra d'estil renaixentista, i l'Ajuntament, modernista. L'empenta industrial i del sector de serveis ha fet recular l'agricultura. Per l'Ascensió s'hi celebra la tradicional Fira Agrícola i Ramadera. El passat medieval, tan ric d'aquestes terres, va deixar pas a finals del segle XIX a importants centres d'estiueig. Per la proximitat de Barcelona, les bones comunicacions, el clima benigne, la bellesa del paisatge i el termalisme. L'empremta modernista d'arquitectes com Jujol o Raspall n'és un excel·lent testimoni. La capital històrica i tradicional del Vallès és Caldes de Montbui, afavorida per un termalisme i una posició perllongada des d'època romana. Montmeló acull el circuit de Catalunya per a curses d'automobilisme i motociclisme. I Vallromanes, unes modernes instal·lacions on practicar-hi el golf.